El Kazum dona poder, de qui bàndol vols tu ser? Herois contra vilans, els dos vencir volem. Super Teams, heroes som Kazum Power. Fragmentats! Espera, això que tens ahí és un comunicador dels vilans. Segur que es tracta d'una mala coincidència. Veritat, Finn? És impossible que Finn hagi estat parlant amb els vilans. Ha d'haver-hi una explicació. Fury, em sents? Hem de tornar a Forens. El teu lloc està amb els vilans. Recorda, eres un dels nostres. Ho sabia. Mai et fies d'un tio amb els ulls grocs. Així el meu amic amb ulls grocs ha destrossat més robotòxics que tots vosaltres junts. I qui ens assegura que no estava preparat? Segur que forma part del mateix pla malvat! Té un localitzador? Segurament te'n vas a trobar en la base secreta. De veres? M'ho donaren com a premi per superar unes proves. Com havia de saber que era un localitzador? I per què no vas dir res? Ara tot seria més fàcil d'explicar. Gràcies per este regal, Mr. King. Espero que no siga una trampa. Ja n'hi ha prou, herois! L'èxit i el fracàs, la victòria i la derrota, mai són absolutes. Mr. King ha agafat avantatge? Sí. Està tot perdut? No. Per això ara és fonamental que reaccionem junts. Junts? Des que arribarem m'he dedicat a fulminar robots, recuperar el Kazum, però a canvi em trobe desconfiança, acusacions i inclús 2 atacs. Per culpa teua quasi perdem la base dels herois! No ho compliquem tot. Va ser un malentès, com això de l'atac. Comenci a pensar que potser no és un malentès i que Mr. King tenia raó i ha caigut en el bàndol equivocat de Kabum. Ningú em trobarà a faltar entre els herois. Kai, hem d'anar amb ell! Salta! Si aconseguim que torni o perdrem una cosa més valuosa que la base. Avui no desdejunaràs, objecte de lluita! Avisa, Super C. M'encanta l'olor de taronja esclafada de bon matí. Què ha sigut això? Mira per on vas. Per on anàvem? Ah, sí! M'encanta l'olor de taronja. Ho sent, és que tenim pressa. Ai, si no hi ha manera d'enfrontar-se a un rival. Finn, para! Vens una altra volta a fer d'heroi? No parles així. T'estàs enfadant com un xiquet xicotet. Ara veuràs si estic enfadat. Mira com tremole. Multi! No, el Kazum! Si el perdem, no podrem tornar a casa! Estem vivint l'aventura de les nostres vides i vosaltres sempre barallant-vos! Ja estic farta! Soc la vostra amiga i en dol veure-vos així! Vaig a buscar el Kazum! Tranquil·la, nosaltres te'l guardem. Mr. King, ja ho tinc! Solta això, el Kazum és nostre! Nostre? El vaig recuperar jo! I vols dir que és teu? A la millor! De veres? No pot ser! Professor K, eixa xica sembla el cervell. Neutralitzem-la. Jo m'encarrego dels altres. No és el moment, Finn. Jo crec que és el moment perfecte, Kai. Disculpeu, Kazum Kids. Tot este entusiasme vostre em fascina. Quanta energia, quant de poder, quant de desperdici. Teniu superpoders. Per a què xerrar, xerrar i xerrar si ho podem aclarir fàcilment amb un desafiament? Kid Kazum contra Kid Fury. El més poderós es queda amb el Kazum. Simple, directe i espectacular. Em pareix perfecte, Kai. Serà com quan vam veure qui creava més bromera en el volcà. I vaig guanyar jo! Això ho dius tu, però en qualsevol cas, provem-ho! Kazum Hammer! No està malament, però no és suficient! Tu també necessitaràs un poc més per a derrotar-me! Et veig molt parat. Necessites un poc de velocitat? Mai et canses de parlar?
Necessites un poc d'ajuda? Gràcies, deixa que et torni el favor. Kai, encara estàs a temps de retirar-te, abans que siga massa tard. Mai és massa tard per a tornar-te a guanyar una altra volta, Finn. No, tan de pressa! Ai, sí, disparat! Kazoo Flash! El Kazum! Kazum Destroyer! Compte amb la càpsula! Apareu, que... El Kazum! Però què feu? És que no voleu tornar a casa? Poseu-vos a cobert! A cobert! Sense la càpsula, és perillós! El Kazum! S'ha separat en 6 fragments! Oh, no! Ah, quina llanda! Però només hem de buscar-los. Professor K, tornem a casa. Kid Fury, la batalla no s'ha resolt encara. Vens? Kid Fury! No has de fer-ho si no vols. Esta volta guanyaré jo, Kai. Què? Al final serà de veres que eres un vilà. Ho sent, no...